Quan la vida es va aturar, la pagesia va ser el nostre refugi i esperança. Herois que es deixen la pell per un planeta sa. Famílies que amb l'esforç de les seves mans ens alimenten cada dia. Una terra de generacions d'acollida i futur. Vida, salut, benestar i valors. Tenir cura de les persones, tenim cura de la terra. Fundació Crèdit Andorrà, al servei de les persones. A Aigües del Segarra-Garrigues mirem cap al futur, investigant i desenvolupant sistemes d'optimització del reg que permeten un major grau d'eficiència i un millor servei pels usuaris. Perquè creiem en la importància estratègica d'aquesta infraestructura. Perquè volem contribuir a una agricultura més sostenible i respectuosa. Perquè volem el desenvolupament social i econòmic del territori. Aigües del Segarra-Garrigues. Creiem en el valor de l'aigua. La terra fa temps que té set. Està tan seca que el vent se l'endú. Com s'han dut els homes, les dones, els nens, el bestiar i els ocells. No fa gaires llunes que encara cantaven i de vegades em sembla que encara els puc sentir. La meva ciutat era gran i plena de vida. Els pastors duien els ramats a pasturar després de la sega. Els ferrers feien cantar els martells. Mans fermes treballaven l'argila i en sortien atuells que enamoraven. I tenien bones collites i força gra per emmagatzemar. La meva nissaga va fer gran aquesta ciutat i hi ha viscut des de fa moltes primaveres. Érem afortunats i els déus ens somreien. De cara al futur, Aigües del Segarra-Garrigues seguirà investigant per desenvolupar sistemes de reg més eficients i oferir un millor servei als seus usuaris. Amb la responsabilitat de gestionar una infraestructura tan important pel territori i la voluntat de contribuir a una agricultura més sostenible i respectuosa amb l'entorn. Perquè a Aigües del Segarra-Garrigues creiem en el valor de l'aigua.